La ciutat de Balaguer s'ha volcat un any més en la celebració del Posa't la gorra, que ha tingut lloc aquest diumenge a la capital de la Noguera amb l'objectiu novament de recaptar fons pels nens i nenes amb càncer, donar a conèixer la malaltia i sensibilitzar la societat. La festa ha començat a primera hora del matí amb la cursa caminada, que ha comptat amb més d'un miler d'inscrits. Tots ells, amb la samarreta i la gorra de la festa d'aquest 2021, han fet un recorregut de 5 quilòmetres per la ciutat des del Parc de la Transsegre. Sí, la veritat és que ens feia molta il·lusió perquè, com hem dit moltes vegades, la pandèmia ha afectat a moltes coses, però el càncer no sap de pandèmies. Per tant, quan se tracta de recollir fondos pel càncer infantil, l'any passat la Casa Xuclis i tota la investigació va tindre una davallada perquè les activitats que feien a tots els municipis i Balaguer al capdavant eren inferiors a les que s'havien pogut fer, tot i que va ser un mèrit enorme arribar a quasi a 30.000 euros sense haver fet cap mena d'activitat directa, però sí que és cert que ara podem tornar-hi. Hi ha hagut moltíssima gent caminant, no sé si hem arribat als 1.000, però és probable, i ara hi haurà moltes activitats diferents. No podem fer els tallers encara, però entenc que els podrem fer ja el proper any. Per tant, el que calia era mantenir la flama viva, que la gent es demostrés que érem solidaris, que teníem ganes de fer-ho, i s'ha vist aquesta marea groga que avui ha sortit per la ciutat i que gaudirà ara de tota la programació que hi ha. Doncs jo crec que és la millor demostració de que realment és una festa solidària que ha arrelat molt dins de l'imaginari dels balaguerins i balaguerines. L'acte més institucional ha estat conduït per la periodista Magda Gregori i ha comptat també amb tots els nens i nenes que des de l'inici de la festa han participat en aquest esdeveniment solidari. Enguany és una edició molt especial per a nosaltres. L'any passat la Covid-19 no ens va permetre celebrar-ho i avui amb més ganes i il·lusió que mai ho volem festejar. També durant l'acte s'ha fet entrega de la gorra d'honor al balaguerí Lluís Cortés, exentrenador del Barça femení, que no hi ha pogut assistir personalment. Bé, de fet és gairebé un orgull, no? Perquè veure com una ciutat com Balaguer s'implica en una causa solidària, que ho fa, no? De forma compromesa amb la participació de tothom, doncs això sempre és bonic, és un acte molt gratificant per tothom, com a ciutadans, però també com a balaguerins, i per tant molt agraïda també que hagi pogut participar d'aquesta manera un diumenge com aquest, festiu, no deixa de ser festiu, però molt solidari per als nens i nenes, adolescents i adolescents que fan, no? D'un acte com aquest una diada de solidaritat. Sí, estem molt contents, sobretot pel fet que hi hagi tanta gent. La pandèmia fa que la gent no estigui amb la disponibilitat que eren altres anys, però Balaguer ha respost, la comarca de la Noguera ha respost, i he vist gent de Lleida i per tant hi ha una mobilització general de la gent per posar la gorra a Balaguer, i això ens satisfà moltíssim. El temps acompanya, els tallers no es poden fer, però hi ha exhibicions, hi haurà una quantitat impressionant d'exposicions, la gent se podrà passejar pel mar del que és la Fira dels Somnis i esperem que ho gaudeixin i ho disfrutin moltíssim al llarg del dia. D'altra banda, durant tot el matí, milers de ciutadans s'han passejat per la zona de l'Avinguda dels Països Catalans i el Parc de la Transsegre, on hi havia diferents espais amb exposicions de tot tipus. Els espais d'exposició han estat un homenatge als sectors més afectats per la pandèmia, com ara els serveis públics, Mossos d'Esquadra i agents rurals, el món del treball, el comerç, la gent gran, la cultura popular, l'educació i la dona. També s'ha fet un homenatge al món de l'art i la pintura, dedicat en especial al balaguerí Frederic Letamendi, amb una exposició de làmines seves, totes elles molt didàctiques, adreçades als escolars de Balaguer. Un altre dels sectors homenatjats ha estat el cinema, amb un bosc de pel·lícula i el passeig dels actors i les actrius, amb imatges d'alguns dels films més representatius del món cinematogràfic. També durant tot el matí hi ha hagut exhibicions de tot tipus. S'ha pogut veure, per exemple, un espectacle de màgia a càrrec del mag Reivax o un de circ de la companyia A la Pista. En l'àmbit musical hi ha hagut l'actuació, entre altres, de l'Orquestra de Vent de l'Escola Municipal de Música. També s'han fet exhibicions de drons, de motos i salts de bicicleta, espectacles de dansa, ball de sardanes, una exhibició de piragüisme, una de batucada i una ballada de gegants amb els de Balaguer, Bellvís, Pons i Camarasa. Aquest 2021 s'ha celebrat també la tòmbola dels famosos amb els objectes que havien aportat esportistes, músics i diferents empreses, algunes de les quals també han col·laborat amb aquest esdeveniment, patrocinant algunes de les pancartes com a sponsors a la barana de la generositat.
El Posa't la gorra és la primera font de recursos per finançar tots els serveis i accions que es duen a terme a través d'Afanoc i especialment per subvencionar la Casa dels Xuclis. En aquest sentit, cal recordar també que continua activa la venda de gorres i samarretes. De moment ja se n'han venut unes 3.000. El Posa't la gorra es fa en diferents ciutats i el 17 d'abril de l'any 2016 es va fer a Balaguer per primera vegada.